Sí, el primer que hem de dir al grup de Junts és bon dia, perquè han despertat després d'un son de 13 anys, perquè la Ronda Sud fa 13 anys que espera aquesta finalització del semicercle que ha d'acabar unint la Conca pel sud, no? Durant 13 anys, i molta part d'aquests 13 anys, vostès han governat la Generalitat, han tingut al Departament de Territori i han governat la Generalitat amb unes prioritats. La darrera dècada, ho sap tothom, que no eren ni les infraestructures, ni la salut, aquests dies hi ha hagut una vaga d'infermeres, ni l'educació, tenim l'informe PISA que així ho diu, ni l'energia, estem important energia de l'Aragó, ni l'aigua, tenim els problemes de la sequera al damunt, perquè vostès estaven dedicant els esforços del govern de la Generalitat a altres coses. La Ronda Sud és un exemple de la nul·la aposta que ha tingut la Generalitat en planificar allò que ens fa ser més competitius com a comarca de l'Anoia i, per tant, nosaltres aquesta moció la subscrivim de dalt a baix. Necessitem finalitzar aquesta infraestructura a la Ronda Sud. És una Ronda Sud a mig fer i que sempre hem recolzat i que sempre hem reclamat. A dins Igualada hauria de venir acompanyat d'una política de pacificació del trànsit dins la ciutat en carrers que segurament ara amb el nou accés a la Ronda Sud i si s'acaba la Ronda Sud fins a Jorba, doncs segurament tindran menys trànsit. Estem parlant, per exemple, de la Rambla Nova i la Soledat. Per llançar una pregunta a l'aire, ens podem plantejar de convertir aquests carrers en un únic sentit de circulació i poder ampliar voreres d'aquests carrers, que vol dir més vida als seus carrers, més gent vivint-hi, perquè són carrers que tenen una desertització comercial preocupant i que tenen molta vivenda buida. Doncs creiem que aquesta reclamació de finalització de la Ronda Sud ha d'anar acompanyada també Igualada endins de quines polítiques hem de fer per pacificar més el trànsit a la nostra ciutat i donar més vida als nostres carrers, posant fàcil a la gent que passegi, que compri, que visqui en carrers agradables que en aquests moments semblen encara una carretera. La Rambla Nova i la Soledat són dos exemples que signifiquen això. Són carrers que estan pràcticament igual de quan hi passava la carretera Nacional 2.